Sembla bé. Bona tarda, gràcies per haver vingut a tots i a totes. Bé, la que us parla ara és la Marta, formo part de l'Assemblea de la CUP de Reus i també juntament amb 5 persones més formem part del grup municipal dins de l'Ajuntament de Reus. I bé, us presentem doncs, la xerrada que farem avui. En principi us volem dir que la xerrada que avui es fa aquí no és perquè sigui una dèria de la CUP parlar de municipalització dels serveis, com a vegades es pot pensar, sinó que quan parlem de la municipalització a la CUP és perquè ho veiem des de tres vessants molt clares. Una des de la vessant política, econòmica i també de nivell de transparència. A nivell de polític, entenem la municipalització com un treball doncs, cap a la gestió directa dels serveis, perquè creiem amb el servei públic i a més quan ha estat sempre un eix dels nostres programes electorals i de la nostra manera de funcionar. Per què ho entenem així? Entenem que condiciona doncs, el poder i la capacitat de decidir, perquè creiem que les persones han de decidir per nosaltres mateixes, ens situa com a subjectes polítics i ens diuen doncs, realment què volem i com ho volem d'una manera directa, i el que ens fa sobretot és fer ús del que coneixem i el que volem, que és aquesta sobirania. Després també tenem la municipalització, la internalització dels serveis i dels serveis públics, també en una vessant d'econòmica, perquè és demostrat que aquesta gestió directa amb la internalització doncs ve donat que hi ha un estalvi econòmic, com ara després us explicarem. A diferència de que moltes vegades aquesta tendència a l'externalització doncs, el que fa simplement és beneficiar aquestes grans empreses en front d'aquest doncs, interès comú. En un principi, quan s'externalitza, es pensa que es delega responsabilitats, però que aquestes responsabilitats, al cap i a la fi, es poden convertir doncs, en unes males pràctiques que acaben desembocant, doncs, com moltes de vosaltres sabeu, en casos de corrupció. Per exemple, amb irregularitats, quan, per exemple, hi ha un procés d'adjudicació, o bé irregularitats quan es dona el propi servei. Dos exemples que podem trobar, recentment aquest cas que s'ha trobat a Sabadell, i com no, aquí a Reus, com totes sabreu, com el Departament de Medi Ambient d'aquí de l'Ajuntament de Reus va estar investigat i és investigat en el seu moment com una peça del cas Innova. Per tot això creiem que s'ha de parlar d'una manera oberta, d'una manera transparent, i per això ens trobem avui aquí, perquè la CUP el que sí que té és ganes de debatre i de donar oportunitat a les persones de dir la seva. Aquesta serà una jornada que tindrem tres intervencions, que no pretén ser una conferència, sinó que el que pretén ser és que després de les intervencions de les tres persones que ara us presentaré a continuació, hi hagi doncs, una mena de debat, d'intervencions, de preguntes, de dubtes i de xerrada de manera planera i oberta. Per què creiem que aquest debat ha d'existir? Ha de ser aquest debat públic, perquè a més, sobretot amb la gestió, com bé sabeu, amb la gestió de residus, hi ha aquesta gran... aquest context que tenim avui en dia que està ple doncs, de sensacionalismes i de postures totalment tendencioses de si s'ha de tirar o no cap a la municipalització, i per tant avui també el que volem és posar-ho aquí i parlar-ho. En un primer moment la CUP se'n sent responsable perquè, com bé us hem dit, és una forma part de la nostra manera de pensar i de funcionar. Però també us hem de dir que la CUP també està assumint una responsabilitat que a l'inici no li pertocaria, perquè el que hauria d'estar parlant ara en aquests moments de
què fem amb, actualment a Reus amb el servei de la recollida de residus seria el govern de la nostra ciutat i en aquest cas l'Ajuntament de Reus, perquè la gestió de residus, com bé sabeu, és una competència municipal i concretament a la ciutat de Reus s'acaba el 2018 la licitació de l'empresa que és Fomento Construccions i Contractes i el que hauríem de passar és a debatre realment amb aquest any que ens queda què volem, què decidim. Això dona doncs, perquè pensar que poca transparència i poca voluntat pel govern de portar-lo a debat, de portar-lo a nivell públic i a més, quan per exemple podem dir doncs, que aquest ajuntament està més per mantenir una competència que no li pertoca municipal com és la Junta de l'Hospital Sant Joan i en canvi no es posa a treballar pel qüestionament de veure si licitem o ens posem cap a la direcció de la municipalització i internalització. En tot això, avui aquesta xerrada serà d'un caire més tècnic i més polític, però no deixarem de seguir anar parlant i en, els propers mesos, en els propers dies, doncs podrem trobar una taula amb representants sindicals per tractar doncs, els aspectes més relacionats més concretament amb el món laboral dins aquest servei de la neteja i de la recollida de residus. I bé, a mi em tocava presentar l'acte, no m'extenc gaire, us presento les persones que faran les seves intervencions. Aquí al costat hi ha el Javi Alegres, el Javi militant de fa molts anys de l'esquerra independentista, com jo no és de Reus, és de Sants, però bé, fa molt de temps que vivim a Reus, i formem part els dos també de l'Assemblea de la CUP, i actualment també és regidor de l'Ajuntament al grup municipal, i és membre d'aquesta comissió que nosaltres hem creat a l'Assemblea, una comissió ad hoc, per al que nosaltres popularment diem la comissió de la Grossa per treballar tot el que estem fent i el que iniciem avui. Nosaltres treballem en moltes línies temàtiques i una d'aquestes línies és aquest com parlar, com gestionar i cap a on hem d'anar amb aquesta nova manera de fer amb la neteja i la recollida de residus. I el Javi doncs, és un membre d'aquesta comissió. Allà a l'altra punta tenim Isabel Vallès, que és jurista, va ser diputada per la CUP al Parlament a la legislatura passada, és llicenciada en Dret i Màster en Gestió de l'Administració Pública i és responsable de l'àrea de municipalitzacions de la CUP. I avui ens farà una presentació sobre els models d'empresa pública que poden reeixir en cas que els processos de municipalització doncs acabin doncs, en èxit. I aquí al mig entre el Javi i l'Isabel doncs tenim el Joan Gaia. Potser alguns de vosaltres l'heu vist en el documental que hi va haver fa poc a TV3 amb la batalla de l'aigua, és enginyer industrial, ha estat funcionari de la Generalitat on ha treballat en salut pública, ha estat professor de la Universitat de Girona, dels serveis públics de l'Ajuntament de Girona, assessor de la Federació de Municipis de Catalunya en matèria d'aigua i residus i és gerent del Consorci per a la Gestió Integral d'Aigües. Després també ha estat membre dels Consells de Direcció de la Junta de Sanejament i la Junta de Residus i del Consell d'Administració de l'Agència Catalana de l'Aigua des de la seva creació fins al 2005 i actualment exerceix com a enginyer consultor en matèria de serveis públics locals i medi ambient. És assessor d'alcaldia de Terrassa en relació a la gestió de l'abastament d'aigua i també és autor del llibre Barcelona i l'aigua. Doncs bé, moltes gràcies per haver vingut i en primer lloc us deixo amb el Javi. Gràcies.